23.108 són les signatures que ha replegat les TPB dins la campanya per la baixada de ràtios a l'ensenyament, més del doble del que calia per poder presentar una iniciativa legislativa popular en el Parlament valencià. Aquest matí, una representació del sindicat les ha dipositat en les Corts Valencianes. El primer benefici és que amb 20 alumnes s'atén molt millor individualment al nostre alumnat. Després també suposarà un increment també de professorat. Vull dir, a mesura que vas reduint les ràtios, vas creant més unitats i per tant necessites més professorat per atendre'l. Com més professorat en els centres, també millor, i aquesta atenció serà molt millor que no l'actual. La campanya va arrencar en el mes d'octubre. Han sigut 8 mesos de treball intens per poder dur davant de l'administració aquesta reivindicació històrica del professorat. Un canvi legislatiu que anirà en benefici del nostre alumnat i de la qualitat de l'ensenyament.